brevemunt, sui Alex. Avui he llegit meu primièr libre en Occitan. Aquest llibre que s'apela un moment, lo libre dels grans jorns de Joan Bodon. Espera que voli parlar un pauc sus aquesta obra. També sui força content de fer mon primer video en Occitan. Sabe que sui pas brave, mas l'Occitan és una llengua que m'agrada. Sus l'obra de Joan Bodon non mai dire tres causes. En primer lloc, que el personatge principal ha pas de nom, e pense que cosa significa que aquest personatge és una persona universal. Això demostra que tothom pot haver malu de la vida, malu per una malaltia o malu de llengua. El nostre personatge ha dos malus, la malu de la llengua, de veure, d'agachar, com sa llengua maire moro. E la malu de veure, com el moro. Sul segon tema, el de la mort, me subvinguet la teoria filosòfica de Plató, mentre leguigueri, perquè Plató pensava que la filosofia és un alestitge per la mort. E Bodon pot pas xerrar sus la mort. Per això escrivo sus la vida. En acabar, ell escrivo un pauc també de la religió i el comunisme, totes dues formes polítiques. I també amb l'Aicí, que és un altre tema destacat de l'obra. Gran mercè e bu astre a totes. Adiu.